El regidor Miquel Aragón ha demanat al ple del consistori la declaració de municipi del bé comú. La mesura busca que el consistori tinga en compte els criteris socials a l'hora de contractar amb les empreses. Considerem que ens enfrontem a una crisi com no s'ha experimentat mai en tota la història i s'exigeixen propostes noves, alternatives, que no estan arribant des de dalt. I creguem que és hora que des de baix cap a dalt s'iniciï un procediment de canvi per fomentar aquells valors que realment ens fan falta a la nostra societat. Més participació democràtica, més solidaritat, més justícia social i tot això ho fomenta l'economia del bé comú. La moció ha comptat amb el suport de tots els partits de l'oposició, però no del PP. L'equip de govern vol conèixer en més detall en què afectaria això al funcionament de l'Ajuntament. En què ens compromet i en què ens deixa de comprometre, prendrem la decisió de sí o no. El Partit Socialista ha presentat a través d'una moció d'urgència la petició cap a les Corts perquè es torni a obrir la comissió d'investigació de l'accident del metro de València. Que és públic i notori que hi ha noves informacions, noves dades al respecte i pensem que la societat valenciana es mereix que se sàpiga la veritat ben clara. Per això hem portat aquesta moció al plenari perquè tot l'Ajuntament recolze l'apertura d'aquesta comissió i lamentablement aquesta moció no ha sigut aprovada per el vot en contra del PP. No entenem aquesta postura perquè l'únic que demanem és que s'esclarega, que quede clara la veritat de què va passar en aquest accident i sobretot evitar que torni a passar, donat que la línia 1 és la que utilitzem des de la Pobla. Els socialistes consideren que hi ha proves noves que permetrien aclarir el que va passar. Que a la llum d'aquestes dades sembla que se va tancar en fals.